Hola, el meu nom és Vanessa, soc la presidenta de l'associació Stop Violències, ubicada a Andorra. A Andorra l'avortament és il·legal, inclús pels supòsits. No podem avortar si ens violen, no podem avortar si el fetus ve amb malformació i no podem avortar si allò representa un greuge important per la nostra psique i pel nostre benestar mental. Això vol dir que tenim nenes que estan parint entre 12 i 13 anys, tenim dones que han estat violades que no sabem on estan ni si han pogut avortar, fora del país, si han estat obligades a parir aquí i les situacions i condicions per tenir un fill aquí són bastant complicades. I com tothom està legislant sobre el nostre úter, l'Església més punyent, el govern que és conservador de dretes i bastant conservador, hem decidit sortir al carrer i preguntar-los als altres homes del país què pensen sobre la despenalització de l'avortament.